És el lloc que més m'inspira i que més m'estira. El que més m'agrada és que és molt gran i per tant m'agraden moltes coses de la Seu Vella, però tinc el privilegi de conèixer molts detalls, i hi ha molts detalls que m'agraden. De tota manera és molt suggerent descobrir altres detalls a la ciutat o descobrir trossos de la Seu Vella a la ciutat, vistes estranyes, perspectives. No, ara més aviat la gent es sorprèn de que no sigui lleidatà de naixement, que sempre seria un pedigrí, però bueno. Aquest sentit més pairal del poble d'origen i el poble de naixença, molta gent de la que puja ara la té només de referència dels padrins. A l'època més tancada a casa, ja aquí a Lleida, amb els 12, 13 anys, 14, jo construïa cases. Jo havia jugat amb el Tente i amb el Lego i no amb l'Excent Castillos. Quan s'ha tractat la cura i la rehabilitació del centre històric de Lleida, que la necessitarà perquè ha estat destruït i malmès durant molts anys i moltes vegades, el que no puc suportar és que s'hagi tractat com a suburbi. Ara has castigat que allò no torni a ser centre històric per més destrucció, per més dificultats que hi hagi, havia de ser sempre una solució de centre històric. El privilegi excepcional de Lleida és que la connexió entre la trama urbana i l'Horta és automàtica, fàcil, còmoda i sense suburbi.